Aquest divendres 13 i el dissabte 14, a la sala d'actes del Centre de Lectura, serà l'escenari de les primeres jornades del videoclip a Reus, Sabotage 2012, organitzades per l'Ateneu Cultural i la productora reusenca Acid Factory. Les jornades del videoclip van sortir arran d'una proposta del Centre de Lectura que es volia fer unes jornades relacionades amb el món audiovisual i des d'Acid Factory vam creure oportú dedicar-ho al videoclip perquè sí que hi ha moltes mostres, moltes trobades, per exemple, de curtmetratges, de cinema, però dedicades al videoclip a les nostres comarques no hi havia res. És un gènere que a nosaltres ens agrada, que nosaltres hem treballat i volem que sigui el Sabotage, aquestes jornades, un punt de trobada entre diversos realitzadors on durant 2 dies reflexionem al voltant del sentit del videoclip avui en dia. Una peça que va néixer com un suport comercial per acompanyar cançons de grups, però que avui en dia és un format artístic que esperem que surti el videoclip del nostre grup preferit, però també el videoclip del nostre realitzador preferit. Per això tindrem realitzadors per un costat i després també a la gent de Venus Pluton, que és un portal audiovisual encarregat de difondre videoclips i també noves tendències audiovisuals. Es donarà a conèixer l'experiència de directors amb una llarga trajectòria dins del món del videoclip i també es fixarà la mirada a les produccions del Camp de Tarragona. Dins del Sabotage també hem volgut dedicar un espai als creadors del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre i hem fet una convocatòria demanant videoclips dels creadors de per aquí. Hem rebut uns quants i es farà una projecció dels seleccionats i a banda tots els rebuts aniran inclosos dins d'una plana web on qualsevol persona podrà veure tots els videoclips que s'han fet durant tots aquests anys al Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. A cavall de 2 llocs, despullat, perdre el món, esquivar... Durant els 2 dies es reflexionarà sobre l'estat d'aquest format amb realitzadors, discogràfiques i plataformes. Les jornades comencen el divendres a la tarda amb la xerrada del Raül Cuevas, que és un realitzador de videoclips català, que ens explicarà com és això de treballar en el món del videoclip, com s'obre pas, quines han estat les seves influències, com treballa, etc. Les jornades continuen el dissabte amb una jornada doble. Al matí el dediquem al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre i vindrà el realitzador Alam Raja, que és de la Selva del Camp i que té una dilatada experiència en el món del videoclip. Ha fet videoclips per Gossos, L'Exambusto, Depp, un munt de grups importants a Catalunya, que ens explicarà també la seva experiència, i les jornades conclouran el dissabte a la tarda amb una taula rodona en què debatrem quin és el sentit del videoclip avui en dia, és a dir, quins són els seus canals de difusió i de què serveix fer un videoclip, de què els hi serveix a les bandes, de què els hi serveix a les discogràfiques i de què els hi serveix als realitzadors.